Anem al punt 5 del temari, suma de termes d'una progressió aritmètica. El que volem seria trobar una expressió que ens permeti fer la suma de tots els termes de la progressió aritmètica, és a dir, si parlem d'una progressió aritmètica d'un primer terme fins a un últim terme sub n, doncs que ens permeti trobar la suma de tots aquests termes d'una manera ràpida. Per fer-ho partirem d'una propietat molt interessant de les progressions aritmètiques. Fixeu-vos en aquesta progressió aritmètica, 6, 11, 16, 21, 26, 31, 36 i 41. Molt bé, fixeu-vos que si sumem els extrems, 6 i 41 farien 47, 11 i 36 farien 47, 16 i 31 farien 47 i 21 i 26 farien 47. És a dir que la suma de termes equidistants que es troben a la mateixa distància dels extrems ens dona sempre el mateix. La pregunta és, això és una casualitat o passa amb totes les progressions aritmètiques? Evidentment, això es compleix sempre. Per demostrar-ho, nosaltres estem sumant a sub 1 més a sub 8. A sub 8 ho podríem expressar com a sub 1 més 7 vegades la diferència. Per tant, tota aquesta expressió donaria 2 vegades a sub 1 més 7 vegades la diferència. Quan sumem a sub 2 més a sub 7, a sub 2 seria a sub 1 més una vegada la diferència i a sub 7 seria a sub 1 més 6 vegades la diferència. A sub 1 més a sub 1 donaria 2 vegades a sub 1 i la diferència més 6 vegades la diferència ens donarien 7 vegades la diferència. I així podríem anar demostrant que totes les sumes ens donen 2 a sub 1 més 7 vegades la diferència. D'acord? I per tant, com a conclusió, que la suma de dos termes equidistants dels extrems, és a dir, que es troben a la mateixa distància dels extrems, ens dona igual, ens dona el mateix que la suma dels extrems d'una progressió aritmètica. I aquesta propietat per què ens serveix? No perdem de vista que nosaltres el que volíem era sumar els termes d'una progressió aritmètica, és a dir, sumar a sub 1 més a sub 2 més a sub 3 més a sub n menys 1 més a sub n. Molt bé. Si partim d'aquesta expressió i fem la mateixa expressió però canviant el sentit, és a dir, podríem calcular la suma fent a sub n més a sub n menys 1 més a sub n menys 2 més a sub 2 més a sub 1. Doncs si sumem aquestes dues expressions de la suma, ens quedaria que dues vegades la suma seria a sub 1 més a sub n, a sub 2 més a sub n menys 1, a sub 3 més a sub n menys 2, i així aniríem fent. Aquí tindríem a sub 2 més a sub n menys 1 i aquí tindríem a sub 1 més a sub n. Si ens fixem una mica, veurem que tots aquests termes són equidistants dels extrems. A sub 2 fins a sub 1, que seria l'extrem, hi ha un terme de distància, i a sub n menys 1 fins a sub n també tindria un terme de distància. És a dir, que totes aquestes sumes són termes equidistants dels extrems i, per tant, acabem de veure per la propietat anterior que tots valen el mateix. Tots valen a sub 1 més a sub n. I això ens fa que la nostra expressió es transformi d'aquesta manera. Dues vegades la suma seria a sub 1 més a sub n, això d'aquí que també val a sub 1 més a sub n, això d'aquí que també val a sub 1 més a sub n, etc, etc. Quantes vegades a sub n tinc? Doncs tantes com termes. És a dir, que puc dir que dues vegades Sn seria n vegades a sub 1 més a sub n. D'acord? Ja tinc una expressió molt senzilla que em permet trobar la suma. Aquest 2 que està multiplicant el passo a l'altre cantó dividint i resulta que si vull conèixer la suma d'una progressió aritmètica el que he de fer és sumar el primer terme amb l'últim, multiplicar-ho pel número de termes i dividir entre 2. D'acord? És a dir que el que necessitem conèixer és el primer terme, a sub 1, l'últim, a sub n, i el número de termes que volem sumar, n. D'acord? Anem a posar un exemple. Diu, l'Alberto vol estalviar per comprar-se un portàtil. Per a fer-ho, la primera setmana estalvia 2 euros i cadascuna de les setmanes següents estalvia 3 euros més que l'anterior. Quants diners tindrà al cap de 10 setmanes? Molt bé. Està clar que la nostra progressió tindria aquest aspecte. La primera setmana, és a dir, a sub 1 serien 2 euros. A partir d'aquí estalvia 3 euros, per tant, seria 5 euros la segona setmana, 8 euros la segona setmana, 11 euros la tercera. Ens demana els diners que tindrà al final de les 10 setmanes, és a dir, la suma dels diners que va estalviant cadascuna de les setmanes.
Molt bé, tenim A sub 1 i tenim la diferència, el primer terme és 2 i la diferència és 3, per tant el que necessitem calcular és quan valdria A sub 10, d'acord? Que serien els diners que podria estalviar l'última setmana. A sub 10 tirant de fórmules A sub 1 més 9 vegades la diferència, A sub 1 val 2, la diferència val 3, per tant seria 2 més 9 per 3, que farien 29 euros. Això és el que estalviaria la setmana número 10. Si volem conèixer quan ha estalviat en total les 10 setmanes, hem de tirar de la fórmula de la suma. La suma de les 10 primeres setmanes seria A sub 1 més A sub 10 per 10 i dividit entre 2. A sub 1 en aquest cas val 2, A sub 10 ho acabem de calcular, val 29, per tant 2 més 29 multiplicat per el número de setmanes, que en aquest cas són 10, i dividit entre 2. Si calculem aquesta expressió, ens sortiria que en aquest cas l'Alberto hauria estalviat fins a 155 euros al cap de les 10 setmanes. Doncs fins aquí l'expressió de la suma de termes d'una progressió aritmètica. Al proper vídeo parlarem sobre progressions geomètriques.